I avui ha finalitzat la 13a edició del Volcat, que ha superat els més de 1.000 participants de 20 nacionalitats ben diferents. Han estat 3 dies de competició amb BTT pels senders de l'Anoia i el Bages. La prova, que va començar divendres, ha comptat amb bikers de molt renom internacional. Ahir va ser una jornada especialment dura per a les forces ràfegues de vent. Avui, últim dia de competició, Tiago Ferreira, l'actual campió d'Europa de bike marató, ha acabat en tercera posició i això li ha valgut repetir la victòria final, que ja va aconseguir l'any passat. En la categoria femenina, Katarzyna Sosna s'havia imposat tant divendres com ahir dissabte i avui i ha completat el triplet de victòries per acabar autoadjudicant-se el triomf final.